todavía con el zapato. Perdón. Les coses senzilles que té la vida. Aquí l'únic esforç que hi ha hagut és convèncer a la mallorquina perquè et deixin anar a l'aparador. Doncs com això tu, si vols que tu parlo de molts temes, però hi ha temes com vols ser feliç o tenir tot. Parlant del tema aquest de les discussions de parella, que a vegades tu una bajanada aconsegueixes fastidiar una nit que podria ser meravellosa per estar discutint de si vas a un restaurant o un altre. No, prou de discutir, el sexe no discutir, el sexe no és criticar. I, per exemple, parlo d'un capítol que masturbar-se és un dret totalment i explico les masturbacions relaxants que cauen i que hem de fer el favor de deixar de dir-li a l'altre si es pot masturbar o no. Cada un que s'encarregui del seu cos i que doni el millor que pugui als altres. Hi ha una cosa, això de reconèixer la cultura, voy a hacer los corazoncitos. ¿Vale? Ok. Adiós. Déjame señalar. Uno. Estas son las dos. I aquí hi ha totes les meves vivències, tant les bones com les dolentes, que us expliquen per animar a tothom al final del llibre, estan les meves dades, xarxes socials i demés, a obrir un debat entre tots. Jo plantejo una cosa, crec que si tots veiéssim millor, el món seria més maco i estarien tots més contents.